Les analítiques fetes per un laboratori determinen que l'aigua de la bassa presenta 18.000 unitats formadores de colònies, és a dir, una contaminació fecal elevada que ha fet saltar les alarmes de les autoritats. L'Ajuntament de Alaió i l'empresa de salvament Marsave ho indiquen clarament en aquest cartell. Els usuaris de la platja tenen prohibit banyar-se en les aigües del Prat que, segons les darreres analítiques, presenten contaminació fecal. No passa el mateix en l'aigua del mar, que, segons les analítiques, també presenta una qualitat excel·lent. Se sap que hi ha contaminació, però el que es desconeix a hores d'ara és l'origen del focus. Estan mirant diferents possibilitats i de moment no hem pogut trobar. Seguirem cercant, tant amb els tècnics com amb el coordinador. La situació desperta la curiositat dels banyistes i de les famílies que s'acosten sovint al Prat a donar de menjar als ànecs. La ordre de presentar-la la diuen hoy y esta situación está de comienzo de temporada, el día 1 de mayo, que nosotros tenemos constancia como cada año. Esto no es de ahora, ¿eh? Un inspector de Bandera Azul i un representant de la Direcció d'Emergències a Menorca visitaran aquest proper dimarts la zona per trobar una solució. La primera de les indicacions de l'organisme que lliura les banderes, informar als usuaris que no poden apropar-se a l'aigua de la bassa, ja s'ha complert, però no la segona, que consisteix a arriar la bandera vist que es controli la contaminació. Avui cada vespre, la bandera que l'Ajuntament hi té penjada des de 2022 continuava de fet hissada a la platja. Només quan la situació es restableixi, podrà hissar a dalt de tot la bandera blava d'aquest any.